Bona tarda, gràcies per haver vingut, per haver fet cas a la convocatòria d'urgència per la qual us he convocat a venir aquí avui a la plaça Vella per una circumstància d'extrema importància. Com molts de vosaltres ja sabeu, durant aquests dies de la fira, tant el bàndol dels Morells com el bàndol dels Voltors s'han dedicat al pillatge, a la violació, al robatori, al saqueig, a tort i a dret. Això ha provocat, no toqueu això, sisplau, això ha provocat que durant aquests dies la vila hagi estat un caos. Per tant, com a batlle, he decidit convocar un judici sumaríssim, la sentència del qual serà inapel·lable. És per això que convocaré els testimonis d'un bàndol i de l'altre perquè expliquin la seva versió dels fets. Molt bé. Ara escoltarem els testimonis d'un bàndol i de l'altre. Començarem per escoltar quina és la versió dels fets per part dels Morells. Endavant. Gràcies. Bé, estàvem nosaltres l'altre dia, allà a la plaça de l'Ajuntament, i justament de la porta del prestamista sortia el prestamista. I jo que li dic, Ramon, guaita el prestamista. Sí. Anem a atracar-lo. Aquell d'allà? Sí, anem. Molt bé. Espera. A millor, Ramon, que vagis tu. Cada cosa és fàcil. Millor. Sí. Jo sol? Tu sol. Jo sol hi ha d'anar? Tu sol, Ramon. Molt bé. Som-hi. Espera. No portes navalla? No. Té, et deixo la meva. Molt bé. Va, som-hi, Ramon. Som-hi. Espera, Ramon. Espera't. Espera't, que potser el prestamista porti igual una pistola. Té! Porta la rifle! Molt bé! Som-hi, Ramon! Espera, Ramon! Què passa? A veure, fes veu d'atracador. La pasta! Ho has de fer amb més intensitat. La pasta! La pasta! Amb més força! La pasta! La pasta! Ramon, la pasta! La pasta! La pasta ha de ser una cosa creïble, Ramon! Mira, Romeu, a mi només em dóna ordres el teu pare i prou! Com t'atreveixes a dir-me això? Com t'atreveixes a dir-me això? Pensa que algun dia el pare deixarà i pagaré jo, Pensa això, No sé com t'atreveixes! Escolti, prestamista! Miri, un ocellet! La pasta! Romeu! La pasta! Va passar això realment? No! Estàvem passejant pacíficament, la. Pio, pio, pio! I de sobte vam veure el prestamista amb cara de tenir por de ser atracat. El prestamista estava allà. Oi que sí que va ser així, prestamista? Sí. Com estava vostè? Amb cara de ser atracat per aquells dos bretos que estaven cridant. Estava amb cara de ser atracat per aquells dos bretos que estaven cridant. Exacte. Sí. I jo li vaig dir, escolti, prestamista, per què no em dóna la pasta i jo li guardo i així aquells dos bretos no l'atraquen? Doncs va ser així? Sí. Sí. Oi que sí? No, no va ser així. Com que no? Perquè no l'atraquin, doni'm la pasta. No, va ser, doni'm la pasta perquè no l'atraqui. No, va ser, perquè no l'atraquin, doni'm la pasta. No, va ser, doni'm la pasta perquè no l'atraqui. Que no, que va ser, no m'atraquin perquè em doni la No, pasta. va ser, doni'm la pasta. Mireu, fem una cosa, us dono la pasta perquè no m'atraquin. Vale, té, Molt bé. la pasta. I la cosa va anar així. O sigui, el que ells diuen és mentir. L'única veritat és que això és mentida! No, això és mentida i el que dic jo és veritat. Oh, mentida, mentida! El que és veritat és que això és mentida! No, és mentida que el nostre no sigui veritat. No, és una mentida que no sigui veritat! La veritat és que això és mentida! Mentida, és veritat. Mentida, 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 què importa? Veritat o mentida és mentida! No. Però abans de dictar sentència necessito que un representant de Déu a la terra pugi a l'estrada per donar fe d'aquesta sentència davant de l'Altíssim. Per tant, hi ha algun representant de l'Església per aquí? Molt bé.
ja tenim un representant... Molt bé, ja tenim... Espíritu Santo. Ara ja sí. Molt bé, ja tenim un representant de l'Església, ara només falta que pugin els dos capitostos de les bandes rivals. Crido en primer lloc a pujar a l'estrada en Pere Voltó. Jo sóc en Pere Voltó. Molt bé, i ara que pugi en Miquel Morell. No hi és. No hi és. Com pot ser que no hi sigui? És normal, perquè en Miquel Morell és un impresentable. Sí, i un passaret. Sí. I un calçasses. Això que dieu! Això que dieu! Es queda curt. Perquè a més és un calçàs, com dieu. És un home que ja està a la fi de la seva existència. Ja no pot governar. Està claríssim. És el moment de que jo, Romeu Morell, agafi el relleu i el mani. I mani la meva tribu de Morell. Què et sembla? Mira, maco, em sembla molt bé que tinguis ganes de manar, però em penso que encara no ha arribat el torn. Fins que no m'ho digui ton pare, aquí mana en Miquel Morell. En Romeu Morell ja pot tirar enrere. I això, aquesta circumstància extraordinària m'obliga a prendre una determinació diferent. He decidit que tot el poble d'Alcover sigui territori del bàndol dels Voltors! Un moment! Sentència ferma a la una, sentència ferma a les dues i El Miquel Morell es troba aquí entre tots nosaltres. Aquí! Mireu! Soldat, vine aquí, treu-me això, aquest traps. Ràpid, ràpid. Jo sóc en Miquel Morell. Pare, la casaca. Ets un desgraciat, fill meu. Per què, pare? Me cago en ton pare! Has traicionat a tota la família. A mi, el teu pare. Perdona. La teva sang, de la teva sang. Perdona. Plora tu, plora, plora. Saca-la, saca-la d'ell, saca-la, saca-la. Ho sento molt, papa. Saca-la. Ho sento. Plora més, plora. Plora com una dona, ja que no has sapigut defensar-me com un home. A veure, plora com un gat d'indi. Plora com un gat d'indi. Plora com un mico. Perdoni, que podria plorar com un cocodril. És que sempre m'ha fet gràcia veure com són les llàgrimes de cocodril, saps? Doncs plora com un cocodril, va! Ja estaria bé, no Però- fes ridícul aquí. Aquesta circumstància extraordinària, l'aparició d'en Miquel Morell, m'obliga a canviar la sentència. He de pensar. Ja ho tinc! Dividirem el poble en dues meitats. Molt bé. En aquesta meitat d'aquí hi podrà atracar el bàndol dels Voltors. I d'aquí cap allà hi podrà atracar el bàndol dels Morells. Molt bé. Llançarem una moneda a l'aire i si surt cara decideixen els Voltors. Molt bé. I si surt creu decideixen els Morells. D'acord, tracte fet. Tracte fet, tracte fet. Tracte fet. Molt bé. Tracte fet. Molt bé, tracte fet. Tracte fet. Molt bé, tracte fet. Tracte fet. Tracte fet. Tracte fet. Tracte fet. Tracte fet. Molt bé. Tracte fet. Molt bé.
nosaltres triem aquest costat. Molt bé, doncs ara farem una cosa. Dividirem el poble amb una ratlla. Una rana! Un moment, un moment. Jo dic que no n'hi ha prou! Sí! Què passa ara? Que em deixareu el poble fet una porqueria, això passa! Necessitem una corda! Ara dividirem el poble entre Morells i Voltors i perquè quedi clar quin costat és de cadascú, la línia la faran els mateixos caps de banda. Sí, senyor! Vinga, som-hi! Vagin escollint esquerra o dreta, que després... És el moment! Tots amb els voltors, sisplau! Esquerres o dreta! Vagin-se posant i els anirem atracant! Més material atracant! Tots amb els voltors, a veure... Allarguiu aquest aquí! La que del cul! Aquí! Li falta la tapa. Aquí! Perfecte! Així doncs, a partir d'ara, queda clar que el bàndol dels Morells només podrà atracar d'aquest costat cap aquí. Perfecte, sí? Perfecte, senyor Batlle, encantat, Molt bé. Ja el podeu atracar! Les botes! Les botes! Ràpid! Les botes, vinga! Les botes! La casaca! La casaca! La casaca! I nosaltres podrem atracar en aquesta banda, veritat? Sí, exactament, podeu atracar d'aquest costat d'aquí Cap allà. cap allà. Molt bé, els pantalons! Què? Els pantalons! Els pantalons! Els dins calçotets més macos! La brusa! La brusa. Molt bé! Perfecte, molt bé! Para, Els calçotets! un moment! Estic al mig. No em podeu atracar. Bufem! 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 Els calçotets! Els calçotets! Nostres! Són nostres! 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 Padre, Figlio e Spirito Santo. Què? Teníeu ganes de veure el batlle despullat, oi? Doncs us diré una cosa. Abans de quedar-me en pilotes, em faig monjo. Germans, doneu-vos la pau. Visca la fira! No!